com la roba... Amb només 27 anys, l'aiguafredenca Ana Cortada s'ha convertit en la primera artista de l'estat espanyol finalista al World Wearable Art, un concurs dedicat a l'art, la moda i l'espectacle que se celebra aquests dies a Nova Zelanda. Allà, entre més d'un centenar d'artistes, hi ha presentat els seus Social Fashion Monsters, creacions que combinen l'art i la moda. Amb quadres dissenyats per ella mateixa, Cortada crea peces de roba que poden ser dutes per una persona. Doncs els Social Fashion Monsters són els quadres transportats al cos humà. Vaig desmuntar un lienzo i el vaig enrotllar al cos d'una persona i vaig crear uns patrons i unes formes en base a aquests conceptes. L'origen de la idea es remunta al 2013, quan treballava en el seu projecte de final de carrera. L'amor per la pintura li ve de lluny, diu que és la seva forma de desestressar-se. Precisament pintant és com troba la inspiració per crear estampats que plasmen samarretes o mocadors com aquests, uns articles que dona a conèixer a través de les xarxes socials i a les fires on participa, tant a Catalunya com a Londres, on ara viu. A partir de la pàgina de Facebook, normalment, doncs em poden enviar missatges i, per exemple, els mocadors de seda pintats a mà, doncs els faig personalitzats. Per exemple, algú m'agafa un tema i em diu: "Ah, doncs m'agradaria un mocador de color blau amb papallones." Doncs jo li faig personalitzat, sobretot per regals i coses així. De cara al 2018, Cortada ja treballa amb nous projectes, com una participació al Sant Andreu Contemporani.